pasa, tío? Avui hem convidat vosaltres, va, que heu pillat. Ja veus de tot, ens posarem secs. La gent ja comença a sospitar de nosaltres sobre lo del supermercat, eh? A mi me van preguntar si jo sabia algo. I? L'hauràs cantat, no? Què va? No sóc gilipolles. Doncs ho pareixes. Ha, ha, ha! No, ja no. Entrar en aquell segon etxe de música i armar un rebombori gros. Podríem pisar-nos un rato, eh? Que no? Mira, però, estic una mica fart ja de la gent que se creu millor per salvar el món. I l'únic que fan és endur-se pasta gansa de subvencions. Hi ha una finestra que podem forçar. Molt i molt, a mi.